l'ordre del dia ordinari, que és en les mocions la número 7.1, que és la moció presentada pel grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, per declarar Tarragona zona lliure de paradisos fiscals. Té la paraula la senyora Sentís. Gràcies, senyor alcalde. En principi, llegit el títol, podria semblar una d'aquestes mocions que vostès en diuen declaratives o que fan referència a realitats que s'escapen de Tarragona. Us explicaré que no, tot el contrari, que és una cosa que està molt pensada des de l'òptica local i que pot afectar d'alguna manera com contractem aquí i quina relació tenim nosaltres amb els paradisos fiscals. Els paradisos fiscals, que sempre han existit i sempre han estat un problema, últimament a més són ocasió d'escàndol amb això de... que consta que vam començar a treballar la moció abans, però amb això que ha sortit ara dels papers de Panamà, passa allò que passa, que quan hi poses cara i noms a la gent que està fent evasió o elusió fiscal, t'escandalitzes perquè veus fins a quin punt és una cosa que està passant contínuament i que està passant d'una manera habitual. Els paradisos fiscals, com vostès saben, són espais que per la seva opacitat faciliten el blanqueig de capitals, la corrupció, el finançament del crim organitzat, activitats contràries als drets humans. Això és un delicte. I els delictes s'han de perseguir. I, evidentment, amb això el que hem de fer és exigir que qui té la responsabilitat de fer-ho ho faci amb més mitjans i amb molta més contundència. A banda d'això, els paradisos fiscals faciliten també l'evasió fiscal, que també és un delicte i que també s'ha de perseguir amb molts més mitjans i molta més dedicació i molta més contundència que la que es fa ara mateix. Però també és veritat que pots tenir diners als paradisos fiscals sense que això sigui un delicte, perquè l'elusió fiscal, que no és el mateix que l'evasió fiscal, no és un delicte. L'elusió fiscal és aquella manera d'aprofitar les escletxes, aquelles petites sortidetes que et deixa la legislació, doncs per fer-la servir en el teu profit i pagar com menys impostos millors. És veritat que no és delicte, perquè una cosa sigui delicte cal que la llei ho classifiqui com a delicte, però sí que és veritat que l'elusió fiscal és inacceptable des d'un punt de vista moral. L'elusió fiscal que practiquen les empreses, les grans empreses, perquè normalment són coses que només estan a l'abast de grans empreses, d'empreses o de particulars que es poden permetre gastar-se diners en fer tot aquest tipus d'enginyeria financera, aquesta elusió fiscal suposa una discriminació d'entrada per a les petites i mitjanes empreses que no es poden permetre totes aquestes grans trames de com s'ho poden fer per pagar menys, o per a aquelles empreses que paguen impostos perquè volen pagar impostos perquè saben que s'ha de pagar impostos. Per què? Perquè clar, com que aquestes empreses que fan elusió fiscal tenen més guanys, es poden permetre competir deslleialment amb les empreses que compleixen fidelment les seves obligacions fiscals. Competir deslleialment en tots els sentits, també per exemple quan opten amb una contractació, amb una adjudicació pública. Els serveis públics, a més, ja ho sabem, es financien a través d'impostos. A menys recaptació de les empreses que practiquen elusió fiscal, la de l'evasió ja no en parlo perquè directament és un delicte, parlo de l'elusió, tot i que moltes vegades ja saben vostès que la línia entre el que és elusió i evasió també és molt fina i que amb això també caldria exigir molta més contundència i un treball molt més fi d'intentar marcar exactament què és cada cosa i d'intentar controlar molt més quina és la definició de paradís fiscal, que moltes vegades també es fan definicions una miqueta de conveniència del que és o no és un paradís fiscal. Bueno, estava parlant que les empreses que practiquen elusió fiscal el que estan ocasionant també és que tinguem menys recaptació d'impostos. Al final els serveis públics els paguem amb els impostos, per tant amb menys impostos, menys capacitat de gastar en serveis públics tan essencials com la sanitat, com l'educació, com els serveis socials. Em diran, bueno, això ho han de solucionar altres administracions superiors. És veritat, ho han de solucionar els estats, ho han de solucionar les instàncies europees. Hi ha molta feina a fer, però nosaltres com a administració local també podem fer coses. Per començar,
Nosaltres fem contractes amb empreses, contractes que paguem, i que paguem amb diners públics, que per tant són diners que provenen d'impostos, de la gent que paguem impostos, de la gent que cobrem una nòmina, de la gent que paga l'IRPF, que paga l'IBI, dels autònoms, de les empreses que paguen els seus impostos. A mi em sembla que és de sentit comú que el que no podem fer és fer servir els diners de la gent que paga impostos per enriquir a empreses que busquen la manera de no pagar-ne. Em sembla que és absolutament de sentit comú. I a banda, també serà una manera de potenciar, d'evitar que aquestes empreses que no paguin impostos acabin fent dumping fiscal, acabin fent competència deslleial a les empreses que sí que són responsables fiscalment. Una manera d'estimular la responsabilitat social corporativa de les empreses i que tothom sigui responsable de pagar els impostos, que és una cosa que hem de fer tots perquè és la manera de contribuir a la societat. Per tant, proposem que l'Ajuntament, dins del que pot fer, dins del que és les coses que estan al seu abast, ja que contracta i ja que contracta amb empreses, adopti aquests acords que ara els llegiré, que em sembla que són fàcils, racionals i que són molt... i que espero que més siguin efectius. Primer, declarar Tarragona zona lliure de paradisos fiscals, comprometent-se a fer els passos necessaris per assegurar que els concursos públics afavoreixin les empreses que tenen conductes fiscals responsables, en detriment de les empreses que utilitzen els paradisos fiscals per fer frau. Segon, estudiar, detectar i activar els mecanismes necessaris per evitar o dificultar la contractació d'empreses privades per prestar serveis públics que tinguin la seu social en paradisos fiscals o societats que formin part de la matriu industrial domiciliada en paradisos fiscals, d'acord amb la resolució del Parlament de Catalunya del 19 de juny de 2014. Tercer, com que hi ha una certa controvèrsia entre què es defineix i no es defineix com a paradís fiscal, perquè moltes vegades l'única cosa que fas per definir com a paradís fiscal una empresa, un determinat lloc, és si té o no té un acord de comunicació, agafar com a referència pel que és un paradís fiscal els estudis que fa l'Observatori de Responsabilitat Social Corporativa. I per últim, un quart punt, que és el punt habitual de comunicar a les diferents administracions, organismes que estan interessats, plataformes i organismes que estan interessats en aquest tema, aquest acord. Aquest acord que si l'adoptés l'Ajuntament de Tarragona, que sàpiguen que en el sentit aquest d'intentar limitar, d'intentar potenciar les conductes fiscalment responsables des de la capacitat de l'Ajuntament de contractar, seríem el segon ajuntament en Catalunya que l'hagués adoptat. Seria una cosa molt, molt pionera i jo crec que és una manera d'actuar a través del món local que ens permetrà acabar amb els paradisos fiscals i acabar amb l'elusió fiscal. Gràcies, senyora Sentís. Grups que desitgen intervenir en la fase de debat. El senyor Martí té la paraula. Anem ràpids perquè acabarem repartint un paper que ho explica millor que no pas jo parlant. Però no sé si volíem parlar d'evasió fiscal. Votarem que sí, evidentment, a la moció, però també parlarem d'evasió fiscal. D'evasió fiscal perquè, sense que parlem de subcontractació, sí que parlarem de muntar mobles. I muntant mobles hi ha gent que ha evadit, i no són papers de Panamà, sinó que amb sentència ferma, 1 bilió d'euros del 2009 al 2014. I estaria bé que sapiguéssim com això es fa, ja que ara tenim precisament qui es dedica a fer això dintre del nostre terme municipal. Estaria bé que ho sapiguéssim perquè, com que tot està establert ja a partir de com s'ha fet, doncs estaria bé que, no, que aquí no repetís el tema. Parlant d'evasió. Però de la mateixa manera també ens hauria agradat, i no ho farem en aquesta moció, però ho podríem fer tots conjuntament, tots i totes conjuntament amb un altre, que poséssim clarament el nostre càrrec a disposició del plenari si és que algun de nosaltres apareix precisament com a evasor fiscal o delinqüent econòmic internacional, que evidentment en alguns casos aquí no hi ha persecució, però que en altres casos sí. Com que tots estem
i tots i totes estem d'acord amb això, jo crec que el que podríem fer seria una declaració institucional al proper plenari i així quedaríem tots, diguéssim, d'alguna manera explicats davant de la ciutadania com allò que som totes i tots, és a dir, no evasors fiscals ni res que s'hi sembli. El senyor Belló té la paraula. Moltes gràcies. Aquí, de manera ferma, declarem que tant la Cristina Guzmán com jo mateix no tenim res de Panamà. Vull dir que no sé si us passa més, però a nosaltres això ens passa. Si la senyora Santís no hagués dit abans que aquesta moció doncs, la tenia presentada, ja la teníem preparada des de feia mesos, podríem dir que és una moció clarament oportunista. En uns dies, en unes setmanes, que s'està parlant tant d'espais, paradisos fiscals, persones importants del món, de la cultura, de l'empresa, de molts llocs que estan han evadit impostos a través d'aquestes societats situades en aquests paradisos fiscals, podríem dir que és una moció oportunista, però no és. No és perquè vostè ja fa molt de temps que ho està treballant i avui ho fica en aquest plenari. El grup de Convergència i Unió votarem que sí, perquè no podem votar que no. Ens agrada la grandesa d'aquest plenari que podem passar de parlar d'abocadors a parlar de paradisos fiscals. Realment doncs, la nostra magnitud és exuberant, no? No té límits i això és bo per la ciutat, imagino. Però aquí hi ha dues qüestions. La primera és que ara el secretari m'està mirant i aquesta pregunta va per vostè. Ara imaginem-se que hi ha una empresa que per alguna raó doncs, té comptes amb un paradís fiscal i pot ser subjecte d'algun tipus de sanció. Això evidentment ha de tenir el seu curs, ha d'arribar i s'ha de fer la sentència. L'Ajuntament de Tarragona, davant d'una licitació, tindria capacitat legal per excloure aquesta empresa perquè no es pogués presentar en una licitació? Dit d'una altra manera, el que proposa la senyora Santís, si això ho aprovés l'Ajuntament, a l'hora de la veritat, si es presenta aquesta empresa amb una licitació, li podríem dir que no? Us pregunto si contestes, sisplau. I a les condicions de capacitat i de solvència d'una empresa per participar en un procés de contractació els fixa la llei. I el que sí pot fer l'Ajuntament en aquells casos en els quals no és suficient per algun tipus de contracte de classificació de contractistes, exigir un plus de solvència i de capacitat. No? Però en aquest cas es fixa la llei. Nosaltres no podem inventar nous requisits de solvència i de capacitat. Gràcies, senyor secretari. Tant, doncs, l'Ajuntament de Tarragona per si mateix difícilment podria encarar un tipus de mesura d'aquesta característica. Dit això, la segona part. La segona part. Clar, parlem, i vostè parla, de menys impostos, de que totes aquestes empreses que estan operant des d'aquests paradisos fiscals comporten que no paguen els impostos, per tant, es veiem afectats per aquesta manca de diners. Hi ha una altra manera de generar més impostos, que és generar activitat econòmica, intentar que el nostre territori, que la nostra ciutat, que el nostre país, generem capacitat econòmica. I moltíssimes vegades, davant de projectes, com no fa gaire, estàvem parlant del Tarragona World o del CRT World o del que vulguem dir, no? Projectes que venen al nostre territori, que podrien aportar una quantitat de feina d'empreses treballant, d'impostos directes i indirectes, que anirien en benefici de tots plegats, fiquem pals a les pedres amb això. Llavors, a mi em genera una certa dicotomia, perquè veig que està molt bé preocupar-nos d'aquestes empreses evasores que estan situades al món i que en certa forma evidentment ens perjudiquen, però que hauríem de vetllar també perquè la nostra activitat econòmica doncs, tirés endavant, perquè és la manera que està a les nostres mans de generar recursos i de generar riquesa. Simplement volia dir això. Gràcies. Gràcies. Passaríem doncs a votació. Ah, perdoni, no l'havia vist. Sí, senyor Vinyó, aquesta era la paraula. Nosaltres hi votarem a favor, senyor Santís. Hi votarem a favor perquè entenem que és el camí que hem de seguir. Sí que nosaltres, no és el moment, però si això s'acabés aprovant, fos possible tècnicament, legalment fos possible, sí que ens agradaria que s'inclogués que aquelles empreses que estiguin sent investigades per frau fiscal o que estan algun tipus, que no poguessin licitar, és a dir, quan hi hagi algun tipus de procediment, ja sigui sancionador per l'agència tributària o penal, en cas que sigui d'àmbit penal, que no poguessin concursar.
Entenem que si fos possible tècnicament, el senyor secretari és el que en sap i el que ens il·lustrarà, però sí que ens agradaria, filosòficament ens agrada la moció i tècnicament l'únic afegitó que faríem nosaltres seria aquest. Gràcies, doncs. La senyora Sentís com a ponent per aclarir o per explicar. Té la paraula la senyora Sentís. Dos minuts, He deixat volgudament una miqueta ampli com s'ha de concretar precisament per mirar quina és la fórmula més adient per fer-ho, però que consti que ja hi ha una resolució del Parlament de Catalunya en aquest sentit, amb les condicions d'adjudicació i de contractació de la Generalitat de Catalunya tenir en compte la presència o no presència en paradisos fiscals a les empreses. I em sembla que és de sentit comú quan estàs treballant amb impostos que no pots contractar empreses que evadeixen o que eludeixen impostos. La fórmula més adient ja la mirarem. També hi ha altres precedents en un altre ajuntament, per això tampoc no he volgut concretar gaire. Miri, senyor Balló, jo no acabo d'entendre on tenim el problema vostè i jo, perquè jo estic d'acord en què s'ha de crear activitat econòmica. Activitat econòmica perquè hi hagi riquesa i perquè reparteixi la riquesa, però la manera de repartir la riquesa precisament és pagar impostos. Si creiem activitat econòmica, però l'activitat econòmica que creem els impostos els eludeixen o els evadeixen, la veritat, no sé què acabarem guanyant. Crear activitat econòmica i que la gent que ha de pagar impostos, pagui impostos, i ja està, i si de clar, suposo que amb això ja estarem d'acord. Bé, doncs, debatut, vol passar a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova per unanimitat. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. El senyor Alejandro Fernández, el senyor Pau Ricomà. Moltíssimes gràcies, president. Bé, nosaltres hem votat afirmativament perquè entenem que més enllà de concretar els detalls que planteja la moció sobre les capacitats que pot tenir l'Ajuntament de Tarragona de limitar l'entrada de determinades empreses, creiem que és també un posicionament polític al voltant d'una qüestió que no només afecta la legalitat, ho ha explicat la senyora Sentís bé, sinó que afecta evidentment també a una qüestió ètica. Una qüestió ètica, una qüestió de coherència i una qüestió d'honradesa de les persones. Això individualment. Però després, des dels poders públics, s'ha de gestionar col·lectivament això. I aquí és on entrem en un debat diferent. És evident que tothom ha de pagar impostos i ha de pagar els que toquin legalment. Però col·lectivament hi ha fórmules que garanteixen menys evasió i d'altres que provoquen més evasió, que continua sent èticament rebutjable de qualsevol de les maneres. Però clar, si tu apliques a una persona que té molts diners el 55% del que guanya, doncs es digui Almodóvar i Manol Arias i per molt discurs d'esquerres que faci s'emporta els diners. Això és així. I continuarà sortint noms de gent de dreta, d'esquerres, és absolutament igual. Ho dic perquè té raó el senyor Avelló quan parla de generar activitat econòmica i no penalitzar-la, perquè al final la recaptació, per exemple, s'ha encaixat moltes vegades de la figura de la SICAP, però la SICAP, mira, paga impostos. Acaba pagant impostos, menys del que tocaria, però paga impostos. Com a mínim no se'ls emporten. O, per exemple, Ronald Reagan, amb el gran economista Robert Nozick, va dissenyar el tipus únic, un tipus únic que és veritat que qualsevol persona d'esquerra es pot considerar que és una autèntica bestiesa. Però a l'hora de pagar impostos, el risc d'evadir-los i el cost d'oportunitat de pagar menys, la gent acabava pagant, perquè ja no era emportar-se el 60% del que guanyaves. I això acaba passant, és la realitat, és la confrontació entre l'idealisme i la realitat. La realitat acaba afectant a tothom de la mateixa manera, i és així. I per tant, evidentment que s'ha de votar favorablement en aquesta moció, però entenem que és un debat molt més profund. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Té la paraula el senyor Ricomà. Bé, una vegada més el senyor Fernández ha posat aquí un punt de color, perquè jo crec que d'aquesta cerimònia, que no pot ser d'altra manera, que davant d'una pregunta de si volem posar
barreres a l'evasió fiscal, lògicament, tots, amb un criteri de ser políticament correctes, tots hem dit que això és acceptable. Altra cosa és que després hi ha arguments que ho justifiquen, que diuen, clar, és que paguem massa, que si no sé què, que hi ha altres mecanismes. Clar, no és estrany que vingui del portaveu d'un partit en què la llista de persones imputades per corrupció, perquè això estem parlant de corrupció, una altra cosa és que és interminable, tan interminable com que si algú es proposa a fer la llista, dius, jo mai arribaré a temps perquè cada dia n'hi ha un de nou. Per tant, s'entén la seva justificació d'una situació que és completament corrupta, perquè és que a més la relació de gent afectada cada dia ho diu, no? L'altre dia algú feia en broma de que ja està bé de posar-se amb el PP, de que, home, ara, no sé què deia, potser era parlava potser de l'alcaldessa de València, home, ja està bé, no és una vegada, abans ha sigut Rato, abans ha sigut Cascos, abans ha sigut Mates, abans sempre contra el PP, home, ja està bé, abans no som vells. Però el fet és aquest, hi ha una corrupció elevadíssima, hi ha uns sectors i uns partits que al final estan vivint aquesta corrupció i sobretot hi ha un poble, una gent, molta gent, que està pagant aquesta corrupció. Perquè la misèria, que tu queda dient, la falta d'habitatge, per exemple, és una conseqüència d'aquesta corrupció. Per tant, nosaltres, com qualsevol altre partit aquí, votem a favor d'aquesta moció, però ho fem amb l'ànim net i sent tots ben coherents entre el que fem, el que dic i el que diem. Passem, doncs, a la moció.